Ningú esperava aquest resultat. Un Palmeira Europa molt gris va perdre per 62-76 davant el darrer classificat de l'Lepo. En roda de premsa, un Ángel Cepeda decebut va demanar perdó pel joc del seu equip. Pedir un poco disculpas porque pienso que sobre todo los dos primeros cuartos a nivel de energía, de atención, no hemos estado a la altura que debe estar un equipo, ¿no? El segon quart va deixar en evidència el joc de l'equip balear. El Clínica Rincón va endossar un parcial de 27 en els homes de Cepeda, que no varen estar encertats ni en el tir de 2 ni en el de 3. Salieron muy fríos, con poca tensión y ellos lo han aprovechado. Habíamos hablado que tenemos que empezar con una determinada mentalidad, pero bueno, no hemos sido capaces de... o no hemos sabido hacerlo. La reacció del Palmeira Europa se va fer present en el retorn dels descans, després d'aconseguir remuntar 10 punts en manco de 5 minuts. Malgrat la recuperació dels balears, el Clínica Rincón, amb un Ricardo Guillem inconmensurable en tots els tirs de camp, va seguir dominant el partit. Ha sabido jugar muy bien esos minutos, se ha adueñado del partido por Richie Guillem, tomando buenas decisiones, metiendo canastas, no perdonando tiros. El darrer quart va seguir la mateixa dinàmica que el segon i el Palma va encaixar un parcial de 22-9. Somos se va rendir a l'MVP de la jornada, Ricardo Guillem, que va acabar el partit amb 25 punts i 36 de valoració.